veure l'escuma per entre els mots que deies gravats en l'aire. En el cor de la pedra ser l'aigua, el foc i l'aire. Arreu on miro travessa la mirada paraules teves, tal com cada paraula pels teus ulls m'és dictada. Mirada plena, per entre els mots que el diuen veure l'objecte i veure en cada objecte tota paraula dita. Víctor Sunyol.